El PSC demana al govern de Reus que no es conformi amb el 30% de reducció del preu del transport públic urbà que ha impulsat el govern central i demana que el pugi com a mínim fins al 50%, com ja han fet altres comunitats autònomes i ajuntaments com el de Barcelona. El portaveu socialista Andreu Martín assegura que aquesta mesura ajudaria a fidelitzar l'ús del transport públic entre els més joves i també altres col·lectius vulnerables i canviar també els seus hàbits de transport, a més de reduir l'impacte econòmic a les seves butxaques. Crec que és una mesura que abasta tothom en col·lectius determinats, doncs per exemple estudiants i persones especialment vulnerables, doncs es pot ampliar el que considerem que faciliti aquesta fidelització de l'usuari, perquè el que hem d'aconseguir en definitiva al final és això, no només salvar un repte que tenim ara, sinó anar més enllà, anar a fer aquest canvi de mobilitat a la nostra ciutat que no s'està produint perquè no hi ha una aposta ben definida posant els recursos que no són tants. Martín també ha apuntat que l'oferta actual de línies i horaris de Reus Transport no s'ajusta a les necessitats de la ciutadania reusenca i que una revisió i augment d'aquestes ajudaria a reduir l'ús del vehicle privat a l'interior de la ciutat. Saben que hi ha peticions de diferents parts de la ciutat, algunes perquè són urbanitzacions que estan lluny del centre de la ciutat o bé perquè són espais de la ciutat en el que la freqüència per l'usuari que hi ha és insuficient. Insuficient per fidelitzar aquest transport en autobús. És a dir, no només ha de passar-te l'autobús per davant, sinó que ha de tenir les parades suficients perquè a tu sigui una opció. El PSC de Reus també ha tret pit aquest dimarts de les polítiques que s'estan duent a terme des del govern socialista de Pedro Sánchez per augmentar l'ús del transport públic entre la població i reduir l'impacte econòmic a les butxaques de la ciutadania, sobretot entre els sectors més vulnerables. Hi ha moltes persones que van o a treballar o a estudiar o bé a Tarragona o bé a Barcelona i que utilitzen el transport de Renfe dia a dia. En som coneixedors, jo personalment en soc coneixedora perquè vaig treballar molts anys a Barcelona i agafava aquests trens cada dia per anar a treballar i van plens de gent. Per tant, aquests abonaments tant mensuals com de 10 viatges estan bonificats al 100%, les famílies es poden estalviar 180 euros amb l'abonament mensual i això és un impacte directe en l'economia de les famílies. La gratuïtat del transport ferroviari des del passat 1 de setembre fins al pròxim 31 de desembre ja s'ha deixat notar a casa nostra. Des del passat 24 d'agost, Renfe ha expedit a Catalunya 30.000 abonaments de mitja distància. Tarragona és la demarcació que encapçala la llista amb més de 10.000 abonaments expedits.